La volta al món a peu. Dia 235. Nit molt calorosa. Molt calorosa. Buah. Jo no sé què faré quan arribi a Centràsia, Uzbekistan i tal. He vist les temperatures. I a l'agost ja veuràs tu. No sé, no sé com ho faré. Va, si vaig creuar Lleida a peu al juliol passat, puc fer el que sigui, no? O no. Val, vaig recollint. Zona aquí amb molts conreus, tenim per una part vaques i a l'altra banda tenim les nostres temudes ovelles amb un pastor que amb una espècie de cotxet petit. He vist un gos per allà, de fet l'estic veient aquí. No crec que sigui el gos pastor perquè va en tota la calma del món. Abans me n'he trobat unes altres i anaven sense gos. Bueno, els gossos georgians tenen fama dels gossos pastor, de ser bastant xungos. De fet, ja vaig tenir problemes l'any passat. Però bueno, de moment per aquí sembla que tot bé, creuem els dits. Hola. I 10, porto 10 quilòmetres, falten uns 5 quilòmetres per arribar al primer poble d'avui. Com porto el repte? Bueno, el repte de Geòrgia serà des d'ahir fins a arribar a Tbilisi, que serà uns 8-9 dies, no menjar ni beure res que porti sucre ni edulcorant, que això no ho vaig dir ahir, tampoc edulcorants. Bueno, ahir vaig sopar i avui he esmorzat el mateix, que ha sigut pa amb chorizo Costa Brava. Chorizo Costa Brava. Bueno, bo. Està bé. El pa aquest georgià està bastant bo i també una mica de formatge georgià. I ara m'he apropat al primer supermercat i, bueno, doncs tocaria beure un refresc, que és el que em vindria de gust normal, però no puc. He anat mirant què hi havia a la nevera, perquè em venia de gust algú fresc. Doncs clar, Pepsi, aquestes coses no. Què més? Cervesa, tampoc. Amb aquesta calor i caminant, cervesa, no. Hi havia una aigua amb llimona, l'he agafat, dic, potser és aigua només amb llimona, però no. Portava un edulcorant. Llavors, què? Què he agafat? Aigua amb gas. Bueno, és com l'aigua, però amb una mica de gas sempre dona una mica més de sensació que estàs bevent un refresc, que encara és una mica la meva ment addicta, perquè sóc addicte als refrescos. Serà molt dur, això, serà molt dur. Les 12:20, 17 quilòmetres, matí, bueno, avorridot, però productiu. Ara vaig a dinar, després d'haver fet aquesta compra gran, perquè fins demà a la última hora no arribo a cap altre poble després d'aquest. Si és que arribo, perquè, bueno, és una tirada llarga, però, bueno, ho intentaré. A veure si hi ha algun restaurant per aquí. Volia menjar porc, perquè, clar, a Uzbekistan, Tajikistan, Pakistan, no hi ha res de porc. Estarem molts mesos, bueno, a la Xina. Podré fer una parada a la Xina, però estarem molts mesos sense menjar porc. Per tant, vull aprofitar i l'he dit al tio, bueno, què em recomanes de porc? I em diu, això. I em porta una espècie de brotxeta amb una espasa o alguna cosa així. Bo, estava bo. I després també uns rotllos d'albergínia, que és una de les coses que m'agrada més de Geòrgia. Això té una crema de nous per dintre i per fora. Boníssim, boníssim. S'han anat els núvols i, per tant, molta calor. Sempre podria ser pitjor, però molta calor. Les 2:15 segueixo caminant per la Geòrgia rural.
Tarda dura, Tarda bastant dura. Són les 4, he parat aquí. Sense voler he donat el botó de guardar la ruta. Llavors faré el que faig sempre, que és dividir-ho en 2 parts. Quan li apreto aquest botó de vegades sense voler, tal. Val, m'he posat la placa solar. Volia provar-la, a veure com funcionava, i just ara se'n va el sol i crec que no tornarà en tot el dia. Bueno, no m'acaba d'agradar molt la posició com l'he posat. He d'inventar alguna manera que sigui millor, perquè no està com massa baixa, potser. Llavors només li dona del lateral. I a més de sota no està fixada, no? Llavors va penjant, jo crec que farà com soroll. De fet, potser la guardo. Té el port tipus C, el modern, que el que faig servir, a l'altre no tindria, hauria de comprar un cable nou, cosa que està bé, i és flexible, com podeu veure, es doblega. És un model nou, un model que ha sortit ara fa poc a AliExpress, i havia vist una review que estava bé, una review escrita, vull dir, ni tan sols en vídeo, o sigui, no puc saber si funciona bé, però diu que està bé, i pesa molt poc, 100 i pocs grams. Comparat amb la del Decathlon, que pesa 400 i pico, la diferència és bestial. No l'he pogut pesar, ho he vist per la review d'AliExpress, i jo l'he agafat i he fet així, i sembla que sí, que és molt lleugera. Ara tocarà veure si funciona, si funciona. Avui crec que malauradament no ho podré provar, però els propers dies ja us aniré dient si carrega o no i quin percentatge carrega i tal. Parada per berenar, veure alguna cosa. M'ha temptat molt. Parada per berenar, veure alguna cosa. M'ha temptat molt la nevera dels gelats, però no. Només aigua en gas. Avorrida, però sana. Healthy, de fet, fica aquí al tab, Healthy. També estic carregant una mica la bateria perquè el sol avui no va. Són les 5. Està sent un dia dur, en quant a físic, pesa l'esquena i tot plegat. Les 6 i escaig, ara amb menys calor, molt millor. I mireu, estic aquí, a aquestes muntanyes, tu, molt maques. Sí, yes. I will give you my name now. Aquests nois estan pescant, els he preguntat si puc gravar-los i m'han dit que sí, cap problema. I tu, ara aquí les muntanyes, molt maques, tu? Molt maques, molt maques. Ara caminant amb gust, no com l'altra part del dia. Baixant per un breu moment i aquí tenim un salze espectacular, gegant, preciós, amb una font a sota. Aprofito aquest moment que puc respirar perquè estic fent baixada i no pujada per comentar una cosa. No sabia si treure-la, és un tema una mica polèmic, potser, però ahir ho vaig veure i, ostres, em va cridar molt l'atenció. Mireu aquesta imatge. És un post a Instagram dels agents rurals explicant que van anar i van fer una intervenció per posar una sanció a uns joves, sembla que són uns 4, 5, 6 joves que estaven amb dues tendes plantades, pernoctant, i el que diu el text és que la sanció se'ls hi posa perquè estaven amb les tendes plantades fora de l'horari regulat, d'acord? Perquè el Parc Natural de l'Alt Pirineu, no sé a quina part del Parc Natural de l'Alt Pirineu, però això és allà, en aquest parc, fora de 8 a 8, més o menys, sí, ells diuen de 8 a 8, doncs no està permès tenir la tenda plantada, és a dir, tu vas de travessa fent transpirinenca o el que sigui, plantes la tenda, dorms i al matí següent la treus. Doncs aquests nois no estaven fent això, tenien la tenda plantada més tard, i a més també comenten que estaven fent foc o havien fet foc amb un fogonet i això no es podia fer i estaven acampats a menys de 2.000 metres sobre el nivell del mar. La regulació del Parc Natural del Pirineu diu que has d'acampar per fer aquest tipus de pernoctes i tal per sobre els 2.000 metres i jo no ho sabia, la veritat m'he quedat molt sorprès que no podies cuinar amb un fogonet. Això m'he quedat super sorprès. Mira que jo soc de mirar les normatives i saber-me-les bé, jo pensava que amb un fogonet estava permès. M'he quedat... Jo la meva transpirinenca no vaig fer
servir el fogonet. Portava, ja sabeu que soc un friqui i del pes, i per estalviar pes no vaig portar fogonet, vaig cuinar en fred, com estic fent ara. Però, bueno, llavors això és el que ha passat, Llavors, aquí, opinió, què opineu d'això? Una altra cosa important, van mobilitzar un helicòpter. A la següent imatge, que no l'he gravat, però a la següent, van mobilitzar un helicòpter. Un helicòpter per multar a 4 o 5 xavals que estaven plantats. A més, allò era d'hora del matí. Si tu veus l'ombra i l'abrigat que van els nois, tenen un polar o el que sigui, doncs això era d'hora pel matí. Bueno, jo que sé a quina hora serà, no ho sabem, però potser les 10, les 9, no era les 12 del migdia, per l'ombra de les persones. No. Val, la meva opinió, aquest tipus de posts i a vegades reportatges que fan a la tele que han ficat tants sancions a tants persones per haver fet no sé què, doncs ho fan una mica com a mesura dissuasòria perquè la gent estigui conscienciada i sàpiguen que aquestes normes dels parcs naturals doncs, es compleixen, no? Però a la pràctica, escolta, jo vaig fer de transpeinenca i tothom cuinava amb el fogonet, literalment tothom. Per tant, és que ni ho sabia que no es podia. Ells diuen que és com fer foc. No és com fer foc cuinar amb el fogonet, no és el mateix fer una foguera que cuinar amb el fogonet, és que no té absolutament res a veure. És gairebé impossible que tu provoquis un incendi, i menys al Pirineu, cuinant amb un fogonet. Jo això no ho entenc. Després, la prohibició dels 2000, caldria veure a quina altura estaven, però tampoc és una cosa que, o sigui, no sé, molta gent acampa als 1.800, per dir alguna cosa. I, jo què sé, el Pla d'en Boet no està als 2.000 metres i molta gent que acampa allà fa una pernocta. Bé, no sé. I el tema de deixar la tenda plantada, doncs, home, això no s'ha de fer, això és reprovable. Caldria veure si aquests nois la volien deixar allà tot el dia o simplement es van aixecar tard, pensar que no vindria ningú i l'anaven a desmuntar més tard. No ho sé. En qualsevol cas, jo trobo que és una aplicació de la norma una mica massa estricta. I mobilitzar un helicòpter per això. O sigui, ells es preocupen molt de la fauna dels parcs naturals i del parc natural del Pirineu encara més. Doncs quan tu mobilitzes un helicòpter fas un munt de soroll, no us molesta? Això els animals. A part de que trobo que els bombers sempre estan, els bombers de la Generalitat, als mitjans de comunicació, parlant de que la gent ha de ser més prudent a la muntanya, hem d'anar millor equipats i hem de saber que l'activitat pot estar fora de les nostres capacitats i hem de mirar la meteorologia i fan molt d'èmfasi en el cost de mobilitzar un helicòpter per rescatar algú. I a la gent rural es mobilitza un helicòpter per multar a 5 xavals que no estaven caçant, no estaven tallant arbres, tampoc, no? Vull dir, les coses amb la seva mesura, no ho entenc. No podien pujar fins allà caminant. Crec que està bé posar normes, però crec que tampoc ens hem de passar. No és un parc nacional que té la protecció màxima. I que, el Parc Natural Nacional d'Aigüestortes, doncs, hi ha coses que no es poden fer, però deixeu-nos una mica d'espai per jugar, per acampar, per fer bivacs, deixeu-nos respirar una mica, no? No sé, què opineu vosaltres? Per cert, i el post va generar tanta controvèrsia i tant de lío, tants comentaris que els van treure. Van desactivar els comentaris del post i van borrar la foto de l'helicòpter. Hi havia 2 fotos, era un carrusel d'Instagram, que hi havia 2 fotos. La primera és la que heu vist i la segona, com veieu, ja no està. Ja l'han tret. Estava allà. La vam veure tots. No ens intenteu enganyar, agents rurals. Potser van treure la foto de l'helicòpter perquè no van mobilitzar l'helicòpter. Hi ha un error de la persona de premsa. No ho sé. En tot cas, la Torre Eiffel. Aquí, enmig de Geòrgia. La Torre Eiffel. No ho sé. D'acord, vaig al supermercat a comprar una mica d'aigua que faré servir per dormir i, bueno, ja sabeu, el de sempre. Les 8:10, caminant ara per aquest estret, bueno, no tan estret, congost a una banda de la carretera i a l'altra del tren, i he trobat un lloc que m'agrada per acampar, però està a uns 4 quilòmetres. Això vol dir que, tenint en compte que el sol se'n va a les 8:30, arribaré un cop s'hagi posat el sol, però estarà encara una mica il·luminat. Estava mirant cap allà perquè hi ha aquest monument sembla soviètic. N'hi ha per tot arreu,
Doncs el que havia vist com a lloc per acampar era un pont, bueno, més aviat darrere el pont, i aquest és nou, aquest no surt al mapa, no surt a la vista satèl·lit, l'han instal·lat ara. Està guapo, un pont tibetà es diu. No sé on deu anar, però per la vista satèl·lit m'agradava més l'altre, que està a uns 500 metres. Bueno, tu, si no m'agrada, torno a aquest, no? No sé. Bueno, potser no costaria res travessar a veure què hi ha, no? Ja que estic aquí, potser aquest... Ostres! Com salta això, tu! Potser aquest està millor la ubicació. Està guapíssim, això, Bueno, alguns els hi espantaria, I ho entenc. A veure què hi ha aquí. Doncs tenim directament la via del tren. Directament. No hi ha molt d'espai per... Allà sota. Allà sota no m'ho vull posar. Home, aquí podria acampar, però està massa a prop de la via del tren. És massa descarat. Ostres, que fort, aquí no hi ha cap pont. El mapa sortia marcat aquí, se'l hauria de portar una riuada, o el que sigui, i per això potser van fer l'altre. Ostres, tu. Doncs mira que està guapo el lloc aquest, perquè és completament pla. Crec que l'herba està com molt baixa. I ara què faig? No ho sé. Vaig a... Bueno, podria acampar aquí. Però està al costat de la carretera, això és la carretera. No crec que passi res, vull dir, els georgians per acampada no tenen massa problema, però si puc trobar un lloc una mica amagat, millor. Bueno, busco alguna cosa. Doncs al final m'he posat a la carretera, és a dir, a l'esplanada aquesta que hi ha al costat de la carretera. Bueno, des de que estic aquí, que m'he dutxat i he estat una estona allà, han passat 3 cotxes. I hi ha molta foscor, perquè no hi ha fanals. Per tant, crec que estaré bé. I és un lloc pla, herba molt baixa, el lloc està bé. M'he de desviar 0 de la carretera. Ha passat el tren ara. Ha passat el tren, que la imatge així tan fosca queda bastant guai. Hi ha alguns de vosaltres que us agraden molt els trens, ja a vegades em dieu que us agrada que els ensenyi. Bueno, quan me'n recordo ho faig. Bé, avui 47 quilòmetres, o 46, 27 de la primera part, que he fet abans de guardar sense voler el Garmin, i 19 de la segona. Per tant, sí, 46. De desnivell, doncs, Déu-n'hi-do, el que he pujat. No sabria dir-ho. Sumeu les dos gràfiques i el que surti, però bueno, diria que més de 600. No poso la mà al foc per això, Refrescos cap. Aigua en gas compta? Jo crec que no. Diré refrescos cap. Cafès cap, també. Jo sóc bastant addicte al cafè, o pensava que ho era, i des que no tinc el fogonet no estic prenent cafè, excepte quan vaig a un bar, que és un cop cada 3 dies, no molt més. I ho estic portant bastant bé. Sí. He parlat només amb el noi aquest d'aquí, amb el noi aquest que m'ha preguntat al canal de YouTube, i de diners gastats 26, perquè he fet una compra bastant gran, que en principi m'ha de durar per un parell de dies, i el restaurant aquest, doncs, 12 euros i un parell de supermercats. Bueno, ha sigut un dia que m'ha costat bastant al principi, al final del dia millor, no ha sigut el dia més memorable, no? Molt bé, per últim dir que ara sí, estan disponibles les samarretes de dona de la Volta al Món a peu. Txan-txan! Aquí teniu el render del que seria la samarreta de dona. És igual que la d'home, simplement té una mica l'entalladura de la cintura doncs diferent. Però la resta és igual. Bueno, jo no la tinc davant, per tant no la puc veure, no la puc tocar a veure com és, però em fio del Daniel, que haurà agafat el model el mateix. A veure, una cosa important, la podeu anar a comprar ja a la botiga del Món a peu, i el nostre proveïdor de samarretes, que ens dona la samarreta i també ens fa l'estampació, fa vacances a l'agost. D'acord? És una botiga familiar i comerç local, Granollers, i fa vacances a l'agost, però hem agafat estoc. M'he gastat jo, perquè tot això ho fa el Daniel, però el capital el poso jo, m'he gastat 400 paus per tenir un estoc per tot l'agost de samarretes, per si aneu fent comandes. Hem fet una mica de previsió del que nosaltres pensem que té més demanda,
i llavors doncs, anirem donant sortida. Què passa? Si jo què sé, si de cop i volta hi ha un pic de demanda de samarretes de cotó vermelles i no en tenim prous, doncs, doncs caldrà esperar al setembre per rebre la comanda. Com ja sabeu, no som el Decathlon, no som una botiga i fem el que podem, ho fem el millor que podem i crec que de moment està sortint bé. N'hem vengut ja 190 i pico de samarretes. És molt bèstia. És molt bèstia. Jo calculava, tinc més o menys 15.000 espectadors. Doncs un 1% que compri les samarretes doncs són 150. 150 samarretes en un any, era la meva pensada. I això ja ho he fet, ja ho hem vengut ja en menys de 3 mesos. En menys de 3 mesos ja n'hem vengut 190, més de les previstes. Per tant, no puc dir res més que agrair-vos-ho. Moltíssimes gràcies. I a més, pel que sembla, us està agradant, perquè sempre m'arriben missatges de que la samarreta us agrada, us sembla molt còmoda, em passeu fotos, tal, per tant, un altre cop, gràcies. La samarreta de dona ens surt més cara. Això és una cosa absurda, però suposo que per economies d'escala o el que sigui, el cost de la samarreta és un pèl més alt, però, home, no ho repercutirem. No, seria molt lleig que la samarreta de dona fos més cara que la unisex. Seria molt lleig. Per tant, no. Al mateix preu totes, 26 euros, que per cert no hi haurà descomptes mai, perquè seria injust, trobo. Seria injust pels que l'han comprat per 26 euros cada cop i volta. Pel Black Friday descompte el 20%. No hi haurà descompte per Black Friday, no hi haurà descompte per res. Molt bé, ara sí. Bona nit.